El que és important d'aquesta campanya, i per això estem aquí avui en un mercat, és que tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya i tots els agents econòmics del nostre país entenguin que forma part dels drets dels consumidors i consumidores aquest dret a la informació, i que aquesta informació passa per l'etiquetatge. I el que nosaltres volem transmetre també amb aquesta campanya és que els ciutadans agafin consciència de que tenen aquests drets i que ells mateixos, quan no hi hagi aquesta informació, doncs la reclamin o l'exigeixin. Forma part de la nostra cultura, d'aquest consum responsable que volem fomentar i que estem fomentant des de l'Agència Catalana del Consum.